M'hauria agradat ser-hi en aquella classe, tot i que m'hagués sentit avergonyida. Sempre vaig sentir que estava tarada, com si hagués d'amagar la meva lletjor per no ofendre ningú. I segurament en aquella classe m'hagués sentit despullada. Si hagués tingut el valor de ser jo, d'explicar les meves idees sobre aquell tema, allò era el que necessitava, que algú em donés permís. Era com si no tingués permís per pensar, per sentir, per viure, com jo m'havia imaginat que podria viure. És l'últim d'Attack of Titans? Sí! Ara soc molt rara, jo li dic a la meva mare, joder, mama, que rara. Ei, no, però mola, l'altre dia vaig anar a casa seva i té uns còmics que flipes. Que no, que ha vingut de Japó i m'ha portat uns ànimes que... Ei, un moment, paro l'obra, vale? És que no puc seguir fent això sense dir el que penso. Tu ets la Martina, no? I jo soc una companya de la classe que no ha fet prou per ajudar-la. Llavors, doncs, passa el que passa. No creus que el problema estava aquí? En creure que necessites una cosa supereufòrica per sentir-te bé? Vull dir, tenim un puto ideal del cap de com han de ser les coses i això ens mata. Perquè no podem ser feliços sent nosaltres mateixos sense grans festes al voltant. Estic fins als ous de la tirania Happy Polles i de la felicitat. Que el guió de la felicitat no l'ha escrit Walt Disney, potser. És un guió ric i polièdric. Hi ha coses de color xupichachi i d'altres de color merda d'oca. Ja està bé. Tot està bé. Sí, però el maltracte és un altre nivell. I en el meu cas era maltracte. Vull dir, insults i altres coses constants tota la hora anava. O ja no us en recordeu. Fea! Aquesta tia de què va? Que porta roba de iaia. Quin fàstic si fa un any que no renta el cabell. Pedazo friki. Però què fots, joder, nena, recuita el cabell, hòstia puta. Està boja, tio. Que m'han dit que ets ocupa, de que ocupa preocupa. Deixa-la. Era constant. No us en recordeu? El maltracte el vivim tots en un nivell més alt o més baix, però hi ha nivells insuportables. M'hagués anat bé parlar d'això. M'hagués anat molt bé. Doncs sempre vaig voler dir-t'ho. I per què no ho vas fer quan estava viva? No, no ho vaig fer. Doncs com vaig dir que el que penso. Doncs fes-ho. Seguim l'obra.